Molt bones, com estem arribant al final de mercat, encara pendents de sortides i d'alguna arribada. El Nàstic és molt a prop de canviar, aquesta vegada sí, definitivament, la nefasta dinàmica que ha provocat acabar la primera volta en zona de descens a tercera divisió. Toni Saligrat ha aconseguit, amb treball i alguna incorporació, convertir una plantilla pràcticament morta en un equip competitiu i, sobretot, solidari. Frenar l'hemorràgia defensiva era el primer objectiu del de Torrent i sembla que ja l'ha firmat. 3 porteries a 0 consecutives davant rivals de zona alta en són la prova. Ara toca la tasca més complicada, créixer en l'apartat ofensiu. El primer examen arriba aquest diumenge al nou estadi davant el Club Deportivo Ebro. Deixem els rivals de zona alta i tornem a enfrontar-nos a un rival més o menys directe, rivals que fins ara no se'ns estaven donant gaire bé. Tocarà proposar alguna cosa més per vèncer, tocarà demostrar que l'estil Saligrat també val davant els rivals que rebutgen la iniciativa. Som-hi, comencem un nou Prèvia Grana. Grana, Adrià Tella. I comencem saludant, aquí tinc a la meva esquerra, Anton Gasol, què tal, com estàs? Bona tarda, bé, molt enfeinat, però bé. Ara t'ho preguntaré, però acabem el mercat d'hivern, ja, eh? Jo fa temps que l'he acabat el mercat. I a la meva dreta avui, abans que l'Anton digui qualsevol cosa més, José Antonio Naranjo, què tal, com estàs? Benvingut al Prèvia Grana. Hola, moltes gràcies, bé. Escolta, José, començo per tu perquè és un prèvia, però sempre comencem parlant i abans d'entrar en el tema mercat d'hivern, que és el que més actiu està ara mateix i pendents també del partit contra l'Ebro, però el partit davant l'Andorra, imagino que el vas poder veure o has vist les imatges, continua, és un passet més en aquesta millora defensiva de l'equip, una altra porteria zero contra un rival que és millor que nosaltres i que es va demostrar, jo crec, que en el mateix partit i sobretot ja en el partit d'anada aquí, però l'equip continua sòlid defensivament i sense encaixar. Sí, sobretot contra equips que a la primera volta ens havien superat molt clarament, no? L'equip té la mentalitat del nou míster, està aconseguint. Era un fet que havíem parlat moltes vegades, no? El fet de que l'equip encaixava d'una manera molt fàcil gols, amb jugades que deia sense quasi perill, no? Aquesta solidesa s'està aconseguint i ara falta, pues, refrendar una miqueta algo que precisament ja tenia, no? Que era marcar gols. Anton, ho parlàvem sempre i parlàvem ja quan va arribar d'aquest apodo que tenia Saligrat, que era ser l'empat, i contra els equips de dalt de moment s'està complint. Portem l'empat a Orihuela, que hauria estat una victòria que ens vam deixar remuntar, però sí l'empat a Llagostera i l'empat a Andorra, que segurament valorem positivament. Aquests 2-0, sumat a la porteria 0 davant el Barça B, que a més es va acabar guanyant, Saligrat ha aconseguit que el seu equip sigui ja un equip defensivament molt sòlid. Home, jo estic veient un equip bastant complet, i a darrere, davant, entre línies, coacció, es parlen, la gent s'ajuda, és el que comença a tindre una miqueta la sort de cara que ens pertocava, no? Allò que diem, aquí està de pega, està amb el nas, ens ho pega, però jo veig l'equip molt consistent, i amb el míster Miranda li ha donat un toc al mig, com José Antonio, allò marcant el territori, perquè ell també marcava el territori. Hem entrat aquí, hem alamarcat, hem fet un cap de colze, però bueno... José, us volia preguntar per Fran Miranda, que ara ho deia l'Anton, fins a quin punt ha estat important l'arribada de Fran Miranda, perquè el Nàstic és cert que Goldar s'havia adaptat a aquesta posició i que segurament ho continuarà fent pel que estem veient fins ara i sumat a la lesió que de moment torna a caure de Javier Márquez, però Fran Miranda era absolutament necessari per aquest equip. Ho va dir Saligrat abans que arribés i ho ha demostrat de moment amb 2 partits. Sí, sobretot lo que parla Antoni, el fet de que ha donat un equilibri, una solidesa, una miqueta de caràcter a l'equip, no? que sempre parlaven, no? de que li faltava caràcter. No? L'únic jugador que potser li donava aquest tipus de caràcter a l'equip era Goldar, però estava sol. No? Moltes vegades es veia, no? sobretot al darrere, que faltava, pues, moltes vegades algú que marqués la línia, algú que marqués la ratlla, solament era Goldar el que a vegades i no donava l'abast. Miranda, pues, ha donat, jo crec, aquest punt, no? de qualitat, aquest punt de solidesa i sobretot lo que dieu, no? La solidaritat, no? entre l'equip, que moltes vegades miraves el partit i ni es miraven a la cara, no? Ara és un equip més solidari, un equip que és molt agressiu, que puntua fora dels últims 3 partits i guanya a casa, perquè l'important d'aquests partits és que els 2 que ha empatat els ha empatat fora i el de casa l'ha guanyat. Esperem que jo crec que sí, amb l'Ebro continuarà la ratxa, i això és, aquesta és la línia, no? Sobretot puntuar fora de casa, la porteria 0, i a casa ser un equip molt sòlid i que com a mínim si et marquen o et poden guanyar,
que tinguin que lluitar l'equip contrari. Aquesta mitja anglesa que li agrada tant a Celigrat, la de puntuar fora i guanyar a casa, important, només portem molts anys que el Nàstic no guanya a casa sovint i crec que Celigrat té clar que ho ha de tornar a aconseguir per salvar la categoria amb solvència, però Anton, tornant als noms propis, hem parlat de Miranda i de fet l'altre dia parlava el José del caràcter, vam veure una picabaralla mínima entre Bernabé i Pol Domingo. Mínima, dius. Jo crec que són coses que passen a vegades i que es queden dins el camp. És cert que Bernabé, sent el capità del Nàstic, potser s'hauria d'haver mirat una mica més, però va passar i Miranda va ser qui va solucionar-ho. No, vull dir, me'n refereixo, però ara, per exemple, estic bé en aquesta solidaritat. Veus que quan te centren al menú l'altre dia vam treure un corner en menú 94 i estàvem tranquils. Saps allò que dius? Que a vegades quan te centrem una pilota jo estava resant, no miraves, no miro, no? L'equip està segur. Està segur. Et pots guanyar o perdre, com t'ho has dit, fer-la o no fer-la. Jo li vaig dir al míster, es nota quan es juguem en gesp artificial o gesp no. Es nota el bot. L'altre dia feia un fred de caldeu. Sí. Bueno, feia fred, mullat, gent professional estan acostumada a jugar amb herba, herba natural, gesp, és diferent. Però la solidaritat, les ganes, el començar, som-hi, jo estic la mar de content. Vull dir, i vaig perdre, per tu, una cervesa pura, perquè em vaig jugar en aquests 9 punts que faríem 7 i em van fer 5. Jo vaig dir que els firmava el 5 perfectament. No, però, venim d'on veníem. No, però és que ara veig jo que això ens alegrarem segur. La gent, els meus parlar, qui no va jugar, estaven... perquè a vegades, quan la gent no juga, diu, mira, tio, ojalà... Sí. Molt bé, a veure, jo estic molt content. Vull dir, em refereixo, no podés el joc que a mi m'agrada, però bueno, a segona vegada estic... Jo a Llagostera vaig veure un molt bon partit, solidari, pressionar, baixar, tothom corrigint-se. Aquí, contra el Barcelona Atlètic millor, va haver un equip molta qualitat. Hem jugat amb dos equipats, equips. Bueno, i dius, la primera part, en aquests tres partits que vam fer, un punt. Diu, si ho mires així fredament, i aquesta segona volta diu, cinc. Hombre, no? Sí. Imagina, no? La diferència que hi ha, eh? Sí. És un resum una miqueta esqueixat, però vull dir, però és així. De la primera porta, així. Mateixos partits, un punt, segona volta, mateixos partits, perfecte. I amb dos partits fora de casa aquesta vegada. Coses, seguim parlant de noms propis, perquè vull posar sobre la taula també el de Pol Domingo, perquè des de que va aparèixer, combinat amb la marxa de Bruno Perone cap a l'Hèrcules, sembla que l'equip també ha trobat aquesta doble parella de centrals. És cert que Llagostera va jugar de lateral i que va jugar a Goldar de central, però sembla que tant Juan Rodríguez millora, ja sigui amb Goldar, amb Pol, però sobretot també perquè aquesta parella de doble pivot segurament dona molta tranquil·litat als centrals, no? Clar, moltes vegades es culpabilitzava molt a la defensa, no? Però, clar, el mig del camp és que no existia. Moltes vegades era un equip, el Nàstic era un equip molt partit, no? Teníem moltes ocasions al davant. Jo me'n recordo un partit que el dia del Cornellà aquí a casa, que va fer una primera part espectacular i 20 minuts de la segona espectaculars, però de la nada el Cornellà li va fer dos gols. Clar, la culpa, la defensa, el porter que potser no està fi, però moltes vegades és el mig del camp, que clar, si l'equip contrari arriba molt, molt sobrat a la part nostra defensiva, doncs clar, la defensa doncs va xicant, però hi ha alguna vegada que té alguna errada. Si tens un mig del camp equilibrat, com és ara, lluitador, solidari, clar, l'equip contrari li costa molt més i aleshores la defensa doncs, està molt més compacta, molt més segura i molt més fresca. I aleshores les ocasions doncs, són molt fàcils de rebutjar-les. Jo crec que Pol Domingo per mi és un gran fitxatge, és un home comodí a nivell defensiu, un home que té caràcter i que s'ha complementat con Rodríguez. Aleshores, ostres, de moment, hòstia, jo crec que li tenen que donar, per mi, un gran vot de confiança a aquest inici de segona volta, a aquest equip, i sobretot, de moment, a aquest míster, que sí, que potser no és el joc del tiqui-taca, però a mi jo crec que, no sé si l'afició està amb mi, el que vol és que guanyi l'equip. Tiqui-taca. O com sigui. No, i portem uns anys que trobem a faltar molt guanyar i que segurament ja guanyar de qualsevol manera... I sobretot guanyar a casa. Sobretot guanyar casa. Però quan tu veus l'equip solidari, tothom lluita, perquè jo sempre he dit, això, si més no, és un joc professional amb molts diners, però si tu fas el que pots... No passa res. No, l'afició aquí a Tarragona... Ho parlàvem molt aquests dies, que era el mínim que exigíem aquí a Tarragona, quan jo crec que hauria de ser el mínim a una plantilla exigir-li que siguin professionals i que ho donin tot. Però clar, és que després veus coses com el que ha passat amb Viti, sobretot, o jugadors d'aquest tipus, i et comences a plantejar que potser sí que haurà de ser el mínim a exigir aquí a Tarragona. Ens estem acostumant a coses que són absolutament incomprensibles. És que ha canviat molt el futbol avui en dia. Jo i Anton, a la seva època, i a la meva època, jugadors així, al vestuari, no sé com haguessin acabat. Claro.
És un codi intern. Tu pots ser com siguis a la vida, a la teva vida privada, el que sigui, però el vestuari tens que ser un company i el camp de futbol igual. Te podran sortir millor o pitjor les coses, però tens que donar tot, i falta de disciplina, i d'aquesta manera, i amb aquestes edats, perquè mira, Petkov, entre cometes, és diferent. Ja tot, té tot fet, però, hòstia, Viti, amb tots els respectes, li queda molt per fer, que no sé si arribarà, perquè amb aquesta actitud no ho sé, i és una llàstima, perquè és un jugador d'una qualitat immensa, per mi. Però, com deia el Cruyff, igual no ten, igual de cintura en avall és molt bo, i de cintura en amunt no té res. No, per la meva manera de ser, no és futbolista. No. De moment ha quedat clar que és així. Vull parlar del darrer nom propi, tindrem temps de les pròximes setmanes de parlar-ne de més, però Anton Bernabéu Barragán, perquè porta uns partits que, combinat a aquesta solidesa i aquesta solidaritat que ha agafat l'equip, també ha anat apareixent en moments importants. Bernabé, jo seria, ja ho vaig dir l'altre dia en el Canya Grana, que es va dir que el Nàstic aquest passat cap de setmana va concedir més que normalment, i jo no hi estic del tot d'acord, crec que més o menys va concedir el mateix que els altres partits. És cert que potser va fer una passeta més enrere que altres dies, però perquè el rival t'ho va exigir, i Bernabé per mi va fer una grandíssima aturada, que és el remat de cap que fa després d'un servei de cantonada que va després al travesser, i dos bones parades que considero que el porter de l'Nàstic ha de fer, però ara Bernabé apareix quan li toca. Sí, però José ha dit una cosa molt clara. Bernabé, quan jo he jugat de porter, quan tu tens la primera línia al mig del camp que et cobreixes, correcte, estàs molt més al central, la veus vindre ja. Quan tu al central et perd la posició, no saps per on te ve, vull dir, m'enteneu? Sí, jo sempre he dit, el delanter té que xutar a porta quan el defensa tira enrere perquè la vol tocar, i el porter el despista completament. En canvi, si el defensa està parat, xuta, pots xutar. M'enteneu la diferència? Jo ho he dit molt clar, ell, si tu tens dos línies al darrere, tu tens dos mitjos o un que et centra i et fa de paret, quan surt d'aquí l'espera l'altre, però si l'altre té que sortir, vol dir que l'altre es despenja. Vull dir, és que, què fa el Barça? Agafa Messi, en porta dos o tres, algú té que quedar lliure, no? Té que haver una qualitat aquí, i solidàriament té que haver en defensa. Dic, tema Barça, tema Nàstic, en aquests moments Miranda, Goldar, ho fan de conya, fan la primera defensa. La seguretat es trasllada també als centrals que ho hem parlat. Claro, llavors quan entra pel Domingo al darrere, la veu vindre, però si ell té que cobrir el Pedro o té que cobrir el lateral, algú ho deixem obert, eh? Et dic, tema Bernabé. Bernabé poder volgut fer alguna més que no fer, poder, per mi està més tranquil. L'altre dia va fer una gran parada. La va rebutjar curta. Què vaig dir jo? I li vaig dir al míster. La volia blocar. I tu saps com a porter, si vas a blocar-la i no la bloques, la deixes davant plorant, eh? I en canvi, si vas a rebutjar, la vas a la primera i ja. Però estem dient, jo estic molt content, he confiat sempre en Bernabé, eh? Vull dir, jo. Sí, poder no, li fer no, coses que no fèiem. No, bueno, ja ho saps tu, a mi m'agrada més Bernabé que Becerra, m'agrada més tu meu Nadal que no Reina, perquè he sigut d'aquests crítics i m'estan donant la raó. No, m'entens? Bé, Reina, entre cometes. Bueno, a mi m'agradava més... Tomeu és un porteràs, no dic que no, però jo crec que Reina també... Bueno, a mi m'agradava més, per mi, veure Reina... Sí, sí, no, un... això són... No, però hi ha porters sota els pals que són més bons, hi ha porters que sortint, manant la defensa, Reina fotia bronques quan no tenia sentit haver-la, fer les seves coses, i sota els pals és un molt bon porter, sota els pals. Sortint és una mare, a primera, a segona i a segona B. No, però cadascú tinc les nostres condicions. Vull dir, hi ha gent que la vol per on, algú deu tindre, perquè sempre van amb uns equips... No, juga tot arreu. Juga tot arreu, no, vull dir, dius... Però, clar, és una soca d'un 95 per despejar-la... Però, clar, no li demanem, para-la, toca, aixeca el cap i passa. Bé, us vull preguntar, José, perquè hem parlat de la millora defensiva, crec que és una evidència amb aquestes tres porteries a zero, però aquest diumenge tornem a jugar contra un rival de zona mitja-baixa, en aquest cas de zona mitja, l'Ebro, que és 11, i que ve de guanyar més, ve de remuntar un partit davant al Badalona a casa, que hauria estat, que seria un rival de la seva lliga, per tant, bé, vindrà amb confiança, a més de fer un partit, bon partit en Copa també contra el Leganés, que van acabar perdent 0-1, i d'empatar el partit al camp de l'Espanyol B, que és un gran resultat també, per tant, ve un Ebro amb confiança, però un Nàstic que amb Saligrat l'hem vist jugar contra els equips de la zona baixa majoritàriament i que no havia estat bé. La pregunta és, aquest joc de Saligrat, si contra un equip gran que vol proposar i que el Nàstic és capaç de defensar-se bé, com ha fet fins ara, és aplicable davant un equip de zona baixa que segurament també rebutgi tenir la pilota i el Nàstic hagi de prendre la iniciativa? Jo crec que sí, jo crec que ara el que hem de pensar sobretot és en continuar la solidesa defensiva. O sigui, jo crec que el Nàstic a la llarga
en els partits tindrà ocasions, tindrà 3, 4, 5, 6 ocasions claríssimes. Ara mateix està molt segur defensivament, o sigui, té, bueno, Bernabé, que jo havia sigut crític la primera volta, ha recuperat aquesta seguretat que tenia l'any passat, no? La temporada passada, encara que va baixar, no? L'equip sense nivell, sobretot la mitja, ha agafat una agressivitat que és molt complicada. Així que l'Ebro ve de fer bons resultats, però també ve de jugar una eliminatòria de Copa del Rei, no té una plantilla molt àmplia, també ve amb un equip que jo crec que no té per què donar-li massa perillositat al Nàstic. Jo crec que l'equip, que el joc de Celirat, també pot ser. Jo, a mi me'n recordo una mica a l'any que vaig estar jo amb Jordi Gonzalo, que vam quedar campió de Lliga, que dius, hòstia, no era un equip que feia un gran futbol, però que sempre, com a mínim, empatàvem. Molt difícil de guanyar. La porteria era zero. I amb la porteria zero tens 3 o 4 ocasions. I la prova la tens el dia del Barça. Sí, sí. Anton? No, estic amb ell, vull dir, a veure, és que... Jo, és que... Estic tan en moral o tan en la rec que ja no em fa por. Vingui. El dia del Saragossa van fer un partidàs. Toquem-la. Crec que Márquez jugarà molt més a casa que a fora. Bé, Márquez, hem de saber també com està la lesió, no. Perquè s'ha tornat a lesionar del quàdriceps i ben bé no s'ha definit el temps de baixa, però em sembla una notícia preocupant. És cert que arribarà un altre mig, que després parlarem de noms, però... Però em refereixo, et dic Márquez. Márquez, tal com juguem fora, comptant que està bé, no té gaire puesto. Quan anem en aquest sistema, crec que Miranda Goldar fora és, per mi és clau. Posem dos interiors movent-se i dos puntes a dalt, vull dir, per mi. I amb això te garantises el 0-0. Vull dir, en canvi, casa, podries fer més, bueno, diguem, busquem Márquez, busquem un altre pelotero, vull dir, busquem un altre. Però creieu que l'equip millorarà ofensivament en pilota o les ocasions seguiran arribant de la mateixa manera que fins ara, pràcticament, amb joc directe, amb segones jugades, a pilota aturada? Creieu que Celigrat es conformarà amb això per tenir aquestes 3, 4, 5 ocasions? Jo crec que anirà evolucionant l'equip. O sigui, jo crec que el primer que ha buscat Celigrat... és millorar el hàndicap que tenia aquest equip, que era a nivell defensiu. I jo crec que pues, com ha construït bé els fonaments i ara té que evolucionar a nivell, sobretot també, de jugades a pilota aturada, a nivell d'arribar més a porteria, però això ja és el mateix jugador. Jo quan jugava, si tenies confiança, feies moltes més coses que a vegades quan tenies la por de, ostres, i si em marquen, ara ja no hi ha aquesta por. I la mostra està en la cara dels mateixos jugadors, que ja veus que és totalment diferent a fa 3 mesos. Sí, està clar, i veus l'ambient. Jo, a veure, estic segur, i no et puc donar resultats, però estic segur, vull dir, llavors guanyarem aquí i aquest equip estarà dalt seguríssim, però ho veig, vull dir, no em digueu per què ni com. Jo el dia de l'Aruela i ho vaig dir, 2-0, 0-2, a mi és un resultat que sempre ho dic que em fa por, no, el 3-1 és el mateix, però no és el mateix, no? I en canvi, ho vaig veure, ens van fer l'1-2, se'ls va posar no sé quant una coseta petiteta, no, però és així, eh? Hi ha gent, i en altres esports hi ha gent que se li fa la porteria petita i l'altra gran. Jo crec que estem construint bé, molt ambient, el míster, crec que molts agents, crec que ha tocat el costó més d'un, que poder, un dels grans càntics del Xavi Bartolo, que és, no es pot ser bona persona, estic que sent aquesta vida, com més cabró millor funciones, i si vas a la universitat... No, i en aquest món del futbol... Juan Carlos I també, vull dir... No, és que és la vida, però no és això. Diu, soc amic de mons fills, perdona, jo soc el pare, no, a veure, no, però el jefe és el jefe, no pot ser l'amic del jefe. I ja t'estic dient, Celigar, quan entra allí, es foten firmes, està a les columnes, i això és molt important, i no és perquè sigui dolent o vingui cridant, no, però hi ha gent que tenim un handicap, tenim un talent i altres no. El caràcter, us vull fer l'última pregunta, recordem, a més, que l'Ebro van guanyar a casa seva, sí. La primera volta va ser una de les victòries de Bartolo, van guanyar 0-2 amb doblet de Pedro. Jo, baixant d'allà, també vaig guanyar una multa dels companys. 132 per l'autopista. Endemant de carallo. Us vull fer l'última pregunta abans de començar a parlar del mercat, perquè acabarem parlant de tot això i de tots els noms que han arribat i que estan sonant encara, però parlant encara d'aquesta possible millora ofensiva, considereu que a casa i contra rivals com l'Ebro, el Nàstic necessita aquest mig un pèl més ofensiu i deixar de banda o a Goldar, en aquest cas Goldar, per posar al costat de Miranda un jugador amb una miqueta més de criteri, sigui Javi Márquez o sigui algú que arribés, que potser al final ni arriba, però que l'equip noti una miqueta més de dinamisme a l'hora d'atacar?
Jo, de moment, no tocaria res. No toquis el que funciona. Per què? Perquè estem puntuant amb equips que sí que és veritat que toquen més la pilota, no? Millor que l'Ebro, però que són molt més intensos i que són amb molta més qualitat. Jo crec que Goldar i Fran Miranda són jugadors també amb qualitat ofensiva, o sigui, no solament defensiva, és el que estaven buscant. Un equilibri, i aquests dos jugadors tenen un equilibri, mostren un equilibri a l'equip i donen confiança tant al davant com al darrere. Perquè, a veure, està clar que mig del camp i la defensa tenen que estar bé, però és que per defendre, per on es comença és pel davant, i s'està millorant. O sigui, si tu ja veus que els davanters t'estan pressionant, que darrere, al mig del camp, t'està pressionant i que la defensa t'està pressionant, jo crec que el millor que es pot fer és donar una passeta endavant tot l'equip, per pressionar més endavant, a lo millor. Però canviar, jo, si la cosa funciona, jo no soc partidari de massa canvis. Anton? No, exactament. Vull dir, no, és que ja ho vaig dir. Vull dir, a veure, bueno, tenim mitja hora a la segona part, vull dir, m'entens o no? Vull dir, però penso, sortim primer a agafar confiança, tocar bé la bola, 0-0, i després ja en parlarem. Ja en parlarem, perquè tu saps, vull dir, hi ha jugadors, els canvis gairebé els encertem alguna vegada, no? El míster també ja juga el despista. Però ho veiem que ho fa malament, que ho fa bé. No, ho estem veient, ho teníem bastant agafat. Ara amb el canvi de mercat de fitxatges potser canviarà alguna cosa i començo a parlar ja d'aquest mercat i vull començar, intentarem fer-ho per línies, per la defensa. Una de les baixes que tenim clar que apareixerà i que era poc esperada, jo diria, és la de Pol Valentín, que posarà rumb al València Mestalla per uns 20.000, 25.000 euros de traspàs que para el València. Per tant, ens quedem sense Pol Valentín. És cert que no jugava amb Celirat, havia jugat, de fet, més de lateral esquerre o d'extrem dret que de lateral dret, perquè el Barran s'ha convertit en un fixe, però Pol sortirà de l'Nàstic de Tarragona, ho farà, imaginem que aquest dijous o aquest mateix divendres per posar rumb a Mestalla, en principi no vindrà cap jugador més, però alliberes massa salarial, però en aquest cas no fitxa perquè Pau Valentí és sub-23, per tant aquí és el mateix problema, però us vull preguntar per les competències laterals. A lateral esquerra no hi ha cap lateral esquerra suplent del primer equip, ara tampoc a lateral dret, és cert que hi ha Caballero i Cardona al filial que estan fent molt bona temporada, però us preocupa alguna cosa de quedar-se només amb un lateral per banda? No, perquè... I sumem a Pol Domingo, que també pot jugar a les dues bandes. És que tenim a Pol Domingo que és un comodín, a més d'un bon central, un comodín amb molta qualitat a les bandes. I aleshores, el míster, si ho creu convenient, jo crec que el bo que està fent Celigrat és la intensitat que està donant aquest equip, amb la qual la competència, hi ha un jugador per banda, hi ha dos, hi ha tres, serà la mateixa, per mi. Aleshores, no em preocupa més, jo particularment, Pol Valentín no era un jugador de que a mi m'agradava molt. No et convencia gaire. No, perquè era un jugador, bueno, era pues, la manera de jugar que tenia el Nàstic de la primera volta. Era molt anàrquic i capaç de lo millor, de lo pitjor, i que després partia molt l'equip. O sigui, és un jugador que, bueno, si pot treure calerons el club, molt millor. A veure, jo no sé si l'hauria tret, el que passa que... Parlem d'un traspàs, és a dir, no marxa gratis, i és un traspàs que la gent dirà, 20.000 a segona B no és un traspàs qualsevol, estem parlant ja de diners. De fet, es parlava l'altre dia que Josep Calavera, que estava fent un gran temporada del Castelló, té una clàusula de 40.000, la volia pagar l'Atlètic de Madrid, per tant estem parlant d'aquest tipus de moviments. No, el que passa que jo potser me l'hauria quedat, el que passa que si fitxo el Frank Carbia per dir alguna cosa, puc cobrir aquesta... Vull dir. Però estem parlant de que el Nàstic, a part de la de Pol Valentín, haurà de buscar fins a tres baixes més per entrar a Càrbia, a Rueda, que ja està fitxat, i a la tercera incorporació, que ara parlarem dels noms. Jo, a veure, a l'entrar aquest, puc despenjar. Si no n'entres cap, despenjava molt, perquè ara jo tinc el Pol, podia fer d'interior, defensa, esquerra, dreta. Era el polivalent que tinc. Amb atacant, amb defensa, el Pol Domingo és més defensa que no... Perquè Pol et diria que és més extrem o interior que no defensa. Seguim parlant de noms, i és el de Jesús Rueda, que ha estat la darrera incorporació de moment oficial del Nàstic de Tarragona. Central, veterà, 32 anys, que va jugar fa anys al Valladolid a primera divisió, amb recorregut també pel futbol espanyol, primera i segona. Estava a l'Extremadura, no jugava. Ha rescindit contracte, arriba al Nàstic. És cert que ara mateix havíem trobat a Pol Domingo i teníem la possibilitat de Goldar, però també Pol i Juan Rodríguez. Enteneu el fitxatge de Jesús Rueda? Creieu que és més perquè vingui a jugar o per l'experiència que buscava Celirat amb un home així? Jo crec que per l'experiència, no? És un home que pot complir en cas de que, pues, de baixes, no? Sobretot els dos centrals, que estan molt bé. És un home que jo crec que a nivell de vestuari pot donar molta experiència. És un home que pot fer una miqueta, no d'enllaç del míster, no? Però sí que és veritat que és un home que ja ve de tornada, no? Que ja està acabant la seva etapa com a jugador de futbol
i pot donar, no, aquest input, no, d'experiència de la segona B, pues, com si arribéssim a desitjar el sense segona A, amb la qual jo no veig malament el fitxatge. És més, amb la baixa de Pol Valentín, pues, tens l'oportunitat de tindre tres centrals i un dels centrals que sigui més comodín com és Pol Domingo. Aleshores, jo crec que és un bon fitxatge. Al mig del camp, Anton, havia sonat el nom de Sergio Gil, que semblava un jugador que estava més o menys fet amb el Nàstic, finalment no sortirà de l'Extremadura, l'Extremadura que es quedava en plantilla curta i ell mateix ha decidit no sortir. Un jugador, un migcampista de perfil més ofensiu, i al final sembla que qui acabarà arribant, i segons ha tret el diari Més, serà Fausto Tienza, que és un jugador també de perfil defensiu, més similar a Fran Miranda. Per tant, aquí no acabo d'entendre per què el canvi d'idea en el Nàstic de Tarragona a l'hora de buscar aquest migcampista que tanqui la plantilla, però sembla que arribarà un altre migcampista defensiu. L'hauries portat? O jo... consideres que hauria d'haver estat un jugador de perfil més ofensiu, que potser Ribelles era la idea principal jo i està lesionat? Jo crec que ens fa falta més a dalt que no al darrere, per mi. M'entén? El que passa és que pots tindre més alternatives, mirant el pots atalantar més, no ho sé, pots tindre més alternatives. Ara, jo no l'hauria portat, jo. Ho sé. Bueno, aquí tenim que parlar amb el míster, no? A lo millor, pues, lo que diu Gasol, i a lo millor, pues, a Miranda, depèn quin partit, li pots donar una miqueta més de llibertat, no? Una mica que sigui una miqueta més ofensiu, amb com pressiona, no? Amb la intensitat que li posa, pues, a lo millor, dius, fiques un tribot, no? Que li donis més ofensivitat a Miranda, però clar, a lo millor, pues, jo particularment hagués portat un altre jugador més ofensiu, no més creatiu, sobretot pues, per aquesta mitjoreta, aquesta segona part que potser l'equip està atascat. Però clar, aquí ja és el míster. Aquí jo crec que se li preguntarà, tant clar, amb ell com a la direcció esportiva. Clar, que al final és aquí jo crec que ara s'està encertant en els fitxatges. Jo crec que s'ha fet un estudi clar de lo que necessita l'equip, per sortir de la zona on està, i segon, per intentar estar a dalt, i qui sap, no? Perquè, a veure, tampoc hi ha massa distància, però bueno, partit a partit. I per acabar ja el reforç en zona ofensiva, que aquest dia l'estàvem esperant i que finalment el Nàstic ha aconseguit portar-lo. És cert, i ja ho expliquem, necessita tres baixes més al Nàstic per poder inscriure tant a Càrbia, que és el que us preguntaré ara, com Fausto Tienza quan arribi, com el mateix Rueda, i els principals candidats a sortir són Lolo Pla, Damián Petkov i també Romain Abraham. Giné estava a la llista a la rampa de sortida, però jo crec que si surten aquests tres, Giné acabarà quedant-se al Nàstic. Veurem si aconsegueix el club acabar prescindint dels contractes d'aquests tres jugadors per inscriure els tres que ha fitxat, però sí, el reforç en fase ofensiva, Anton, Fran Càrbia, l'esperàvem. Fran Càrbia, sí, primer que és de la casa, però és un polivalent que ens pot anar bé. Diu, de què juga Fran Càrbia? No ho de sé. Tot, de tot. Però et fa falta un nou, et fa de nou. Et fa falta lateral, et fa falta interior, marca. És d'aquests jugadors que jo els vull tindre al meu equip. Diu, si era titular, no ho sé, però jugarà molts partits. Mm. I molts minuts. I molts minuts. I molts minuts. És un jugador de confiança, amb una qualitat contrastada. Ja està. Sí, un jugador que amb el Reus, recordem que la darrera temporada... tenia gol, almenys sí. Era un jugador que va demostrar amb números també ser molt rendible. Molt, a més és un jugador que ho dona tot, és molt solidari, és un jugador que... Molt bona persona. Sí, o sigui, jo és un molt bon fitxatge, o sigui, no, és que no tenim que descobrir res de Fran, la veritat. Per acabar, ara sí, heu trobat a falta alguna cosa en aquest mercat, amb les incorporacions que hem parlat a la final, o creieu que ha estat un bon mercat d'hivern pel Nàstic? Pendent de veure'ls. Jo crec que s'ha encertat. Crec que l'equip, i la prova està bueno, en els jugadors que estan entrant, que l'evolució és positiva. Que és positiu. No ho sé si a lo millor el que hem parlat, no? Algun jugador a lo millor mig del camp més ofensiu, a lo millor per demanar. Però jo crec que de moment crec que hi ha bones vibracions. Anton? Sí. Jo és una llàstima Petkov perquè crec que l'hauríem pogut aprofitar bastant. Crec, el que passa és que cadascú ho pensa i està de tornada amb els seus interessos, però com que sóc dels que no tinc que fitxar el juny, no tinc que fitxar el desembre, jo, això són els deures mal estudiats, que l'hem encertat, sí, penso que la part bona s'ha fitxat el míster i la comissió esportiva, crec, no fitxat una altra línia de... Ara toca veure si funcionarà una vegada més. Bueno, però sí que si tu et fitxa el míster, tens molts motius perquè et funcioni. Clar. Si jo et vull a tu, em funcionaràs. Si més no, et donaré oportunitats perquè em funciones. Però si em fitxa ell, jo que sé... Sí, és veritat. Doncs Anton Gasol, José Antonio Naranjo, gràcies per ser-hi una setmana més. Això ha estat un nou Prèvia Grana, el 15è, la prèvia d'aquest Nàstic Ebro a Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies.